Aquest cap de setmana sí que el Figueres no ha pogut solucionar el partit en el darrer moment. Els de Sala i Poncín han estat capaços d'empatar un maig que se li ha posat coll amunt després del penal transformat per Molina. Com sempre, els figuerencs van sortir al terreny de joc dominant el partit, però sense arribar en cap moment en perill a l'àrea petita d'Imanol. L'única ocasió clara ha estat la de Guillem Cornellà, que estavellava una pilota al travesser després de la intervenció al porter local. Al minut 22, unes mans del Forcea donaven al Vilassar de Mar l'oportunitat d'avançar-se en el marcador, i així ho va fer. Molina transformava el penal i pujava lluminós l'1-0. Després de l'ensurt, el Figueres ha buscat el gol de l'empat, però sense efectivitat, com els intents de Marc Vilà o Marc Mas, que deixaven el conjunt tempordanès amb un resultat desfavorable fins a la mitja part. A la segona meitat, els visitants començaven als 45 minuts amb un xut al porter de Mas, molt a prop i que no va poder transformar en gol, o l'intent de Pedro de Campo, que va quedar en no-res. Tampoc la intercepció de Jairo en una sessió al porter Imanol. No hi havia manera, però el Vilassar va aprofitar, tot i no tenir cap ocasió clara a la segona meitat, amb Reverte amb un xut al primer pal, que enfonsava les opcions del Figueres de sumar ni un sol punt.